Tot a punt per a que este divendres s'arranqui al Marín de Barraquetes el Campionat Autonòmic de Kitesurf. L'AKM, com s'ha fet nomenar la prova, es va presentar ahir a l'Ajuntament de l'entitat local menor. Els representants de les diferents parts implicades en este projecte destacaren la importància que l'esdeveniment tindrà per a la promoció del mareny i de l'esport de la vela. El Marín de Barraquetes, conforme sabeu, és un lloc en el que té una zona per a practicar aquest esport, una zona que està donada en l'ordenança municipal de Sueca per a eixida d'embarcacions, una zona en la que no se pot practicar el bany i en la que el Marín de Barraquetes ha vist la possibilitat de que sigui una zona, un atractiu turístic per al que és el poble, i més en aquests moments tan durs que estem passant, que és difícil trobar imaginació per atraure la gent. Jo crec que això és un bon punt per a intentar promocionar el poble i damunt promocionar també el deport. Estem parlant de la vela més avançada, la vela més moderna, concretament estem parlant del kite, com dia el senyor alcalde, un esport d'altos vuelos. Nunca millor dit això perquè és una combinació aèria en la mar. O sigui, el freestyle, el poder volar, tal com està dibuixat en el trofeu, el poder volar en la cometa i el poder navegar, i aquesta combinació hi ha que tindre en compte que la tècnica avui en dia està molt avançada, no són cares, no és car practicar-ho, i el gran problema que hi ha per a la pràctica d'aquest esport de tota Espanya és que no hi ha zones on es pugui practicar. El que no sé és que ha fet en Lanzarote o a Catalunya també es va fer, però no hi ha llocs concrets que estiguin autoritzats per a la pràctica d'aquest tipus d'esport. En aquest cas, la veritat que tindre-lo així en València i, a més, aprofitar-ho i donar-ho a conèixer a la gent que va vindre al Campionat Autonòmic és molt important. És molt important perquè és una porta oberta perquè tota Espanya i tots els practicants de kite vinguin així i coneguen el vent de Garbí i coneguen unes instal·lacions, que les instal·lacions és la mar, és el vent, no és una altra cosa, tan senzill i una ciutat com és, en aquest cas, Mareny. Les coses quan se fan amb molt de mimo i se treballen molt, al final sempre ixen bé. O sigui que estic convençut que ixiran bé i estaré amb vosaltres cada setmana per felicitar-vos i que sigui un campionat que la gent recorde amb molt bon gust i que tornen el pròxim que torneu a fer, que estic segur que tornaran. Al capdavant de l'organització del campionat es troben el grup d'Esplai Barraquetes Vent i el Club Cullera Garbí, dos col·lectius que treballen de valent per la promoció dels esports nàutics. Fa 3 anys i mig que crearem l'associació per intentar defendre els esports nàutics que ens agraden, com el kitesurf, el windsurf i la vela lleugera, i començarem fent-ho tot de manera seriosa, organitzant. En 2008 hi ha una exhibició de kitesurf, en 2009 també, més que res per a donar a conèixer a la gent, als veïns del voltant, que no era un esport tan perillós conforme se sentia, i tot això es va dur a fer-ho créixer més i més fins que va eixir l'oportunitat de muntar un campionat autonòmic. El Garbí és un club que ha apostat pel kitesurf des del 2007. Va organitzar la prova del Campionat d'Espanya de kite i enguany estem així al Marín de Barraquetes per un compromís i una il·lusió que vàrem agafar l'any passat, l'estiu passat en la platja, durant la segona exhibició de kite amb Jordi. El muntatge d'aquest esdeveniment, tant competició, festa o patrocinadors, ha necessitat que moltíssima gent treballera de manera desinteressada. Totes aquestes persones, si no hagueren treballat, hauria sigut impossible realitzar aquest esdeveniment. Pel que fa a la competició, l'AKM es disputarà els dies 16, 17 i 18 de juliol en les modalitats freestyle, race i combinada. A hores d'ara són 20 els participants inscrits en les diferents categories i sexes. Tindrem competició de freestyle, que és l'estil lliure, maniobres arriscades, en passes de barra, que és el més espectacular que se veu des de la vora. Després el race o racing, que és una competició de velocitat o de tècnica, que també és vistosa perquè participen tots al mateix temps. És una mànega on parteixen totes les cometes, tots els competidors al mateix temps. Igual, si n'hi ha 30 competidors, doncs parteixen els 30 tots al mateix temps. És una regata a veure qui és el més ràpid.
i després està la combinada, que és el millor classificat de les dues categories. O sigui que n'hi haurà 3 especialitats i tota la diferència d'edats i sexes. Paral·lelament a la competició, l'AKM comptarà amb una àmplia zona d'exposició de productes relacionats amb els esports aquàtics, elàstic boarding, surf o pàdel o wakeboard, entre d'altres. Tampoc faltaran les exhibicions, el test de material, els sortejos de regals i les festes amb bona música. Esportistes i acompanyants podran, a més, pernoctar al càmping Les Palmeres, l'allotjament oficial de l'AKM 2010. La plataforma Xúquer-Viu ha reclamat a les diferents administracions que l'any 2015 el riu estigui en condicions per poder banyar-se en ell. Esta fou la reivindicació del col·lectiu a motiu del 6è Dia Europeu del Bany en els Rius. Entorn a un centenar de persones participaren al riu Albaida, un dels afluents del Xúquer, del que s'ha fet nomenar Mullat pel Xúquer. Al manifest llegit durant l'acte es va remarcar la necessitat de desbloquejar urgentment l'elaboració del Pla de Conca del Xúquer per fer possible que en 2015 els nostres rius, aqüífers i zones humides tinguin un bon estat ecològic. Fins al pròxim 23 de juliol continua instal·lat a l'aparcament de l'estadi municipal Antonio Puigades el servei d'unitat mòbil de la ITB, la Inspecció Tècnica de Vehicles. L'horari és ininterromput de dilluns a divendres des de les 8:30 del matí fins les 5:30 de la vesprada. Això sí, per passar la revisió cal demanar prèviament cita al telèfon 902 108 368. La ITB Mòbil s'encarrega de recórrer les poblacions del sud de València, amb tota la comoditat que això suposa per als usuaris locals. Les seues instal·lacions estan aptes per inspeccionar vehicles lleugers o mixtos de menys de 3.500 quilos, turismes, motocicletes, ciclomotors, tractors i remolcs agrícoles. També camions de fins 7.500 quilos. I acabarem avui este temps de notícies amb imatges del concert que el grup suecà de Garrofons va oferir divendres passat al pub Hot Rod dins el festival Sueca Sona. Nosaltres tornem amb més informació local el divendres. Bona vesprada. Després de la cervesa, el dia s'alia i estem empassats. Arriben les postres, cafè, copa i puro, el meu pollet gel. Paguen ja les sobres, i fem un xupito per acomiadar. Si nos ve, sueca, si nos ve, si nos ve,